Els partits posen a funcionar la seva maquinària electoral a l'inici de la cursa cap al 14 de febrer, el dia de les eleccions al Parlament de Catalunya. La campanya comença aquest vespre enmig d'una pandèmia que ho ha capgirat tots els actes electorals, però han d'adaptar un format telemàtic i sense públic després de la polèmica sobre la possibilitat de trencar el confinament municipal per assistir als mítings. Benvinguts i benvingudes a l'Ebre al Dia, és dijous 28 de gener. Ahir vam tenir un primer tast del que serà la campanya, amb múltiples presentacions i rodes de premsa. Els independentistes fan una crida a votar per evitar un govern unionista liderat pel PSC. Mentrestant, la pressió hospitalària és altíssima i els centres tornen a reorganitzar i a derivar pacients a altres hospitals. Tot seguit, en parlarem amb el cap de llista de Junts per Tarragona, de Junts a Tarragona, Albert Batet, i també entrevistarem a Conrad Casas, coordinador de Salut Pública a la demarcació. Comencem. L'Hospital de la Santa Creu de Jesús deixa de rebre nous ingressos a causa d'un brot que afecta 50 pacients inclosos de la unitat d'hemodiàlisi. Segons ha informat el Departament de Salut, la pressió assistencial a les Terres de l'Ebre és difícil. A l'Hospital Verge de la Cinta hi ha 29 pacients a l'UCI, 24 per Covid, i a planta hi ha 27 pacients ingressats per coronavirus. A l'Hospital d'Amposta hi ha 18 pacients i a Móra d'Ebre n'hi ha 4. Per tot plegat s'han pres noves mesures del pla de contingència. S'ha habilitat l'antiga residència d'Amposta per atendre persones amb necessitats de cures intermèdies per tal de reduir la pressió als altres hospitals. A l'Hospital Comarcal de la capital del Montsià s'han desprogramat cirurgies amb ingrés i s'han suspès algunes proves i s'han reduït visites, mentre que l'Hospital de Tortosa, el Verge de la Cinta, es seguirà operant d'urgència i d'oncologia, però la resta d'operacions es derivaran als altres centres del territori. El centre està estudiant també noves mesures per restringir visites. El Departament de Salut també ha reorganitzat l'atenció hospitalària a tot Catalunya. Els diferents hospitals de referència podran enviar pacients a altres hospitals més grans que coordinaran les derivacions. Els centres de les Terres de l'Ebre formaran part del clúster Tarragona-Ebre, coordinats per l'Hospital Joan XXIII de Tarragona, que al mateix temps estarà coordinat per l'Hospital de Bellvitge de Barcelona. L'objectiu és descongestionar hospitals com el de Tortosa, on els treballadors i la capacitat assistencial estan al límit. I quan només falta un dia perquè comença la campanya electoral del 14 de febrer, els partits polítics han hagut de reaccionar correcuita davant del polèmic anunci del govern de permetre trencar el confinament municipal per anar als mítings. Formacions de tots els colors han assegurat que donaran prioritat als actes telemàtics i demanen als simpatitzants no desplaçar-se. I tot i que la campanya no comença de forma oficial fins aquest vespre, algunes formacions ja han donat a conèixer les seves candidatures i algunes de les seues propostes. Esquerra, Junts i el PDeCAT avisen que si l'independentisme no suma, imposarà un govern liderat per Salvador Illa. Des del PSC demanen que paren els atacs cap a l'exministre i des d'En Comú Podem proposen un pacte nacional per la sanitat que, entre altres coses, serveixi per construir un nou hospital a Tortosa. Esquerra Republicana ha presentat els seus candidats i candidates ebrencs a la vora del riu Ebre, una llista que diuen representa el territori. Els republicans consideren que les eleccions es convoquen el 14 de febrer per una operació d'estat dirigida per afavorir el candidat socialista. El número 2 d'Esquerra a Tarragona, Lluís Salvador, fa una crida a l'independentisme a votar per evitar un govern constitucionalista. On el conjunt de les 5 formacions no independentistes, des dels comuns fins a Vox, donen suport per intentar aturar l'independentisme al candidat Illa, al ministre Illa, que com les dades així demostren té en el seu currículum haver estat el pitjor ministre de Sanitat de la Unió Europea. Des del Delta de l'Ebre, la candidata a la presidència de la Generalitat del Partit Demòcrata, Àngels Chacón, ha donat ple suport a les propostes de la taula de consens del Delta. Chacón també ha fet una crida a la participació de l'independentisme en les eleccions del 14F. Que es garanteixin les condicions per tal que la gent pugui anar a votar.
Ho dèiem aquest matí, si els Estats Units no s'hagués votat, en Donald Trump encara seria president dels Estats Units. Per tant, justament hi ha moltíssima d'aquesta gent que s'està queixant d'aquest caos, d'aquesta improvisació, d'aquesta contradicció permanent. Els diem que vagin a votar, que contribueixin a canviar qui està dirigint aquest país. Junts per Catalunya també ha presentat el seu equip a l'embarcador de Tortosa, amb els candidats i candidates ebrencs i el cap de llista a Tarragona, Albert Batet. Demanen que, malgrat una convocatòria electoral que consideren judicialitzada, l'independentisme es mobilitzi i que concentri el vot en la llista de Laura Borràs i Carles Puigdemont. Està clar que l'única força independentista que pot evitar un govern tripartit amb capacitat de tindre representació al Parlament de Catalunya és Junts per Catalunya, que no n'hi ha cap altre, que no n'hi ha cap altre que pugui defensar les Terres de l'Ebre, que pugui defensar Junts per Catalunya, la Mònica Sales, la Irene Negre, el Rai i tot l'equip de Junts per Catalunya. Per tant, un vot útil que pugui tindre representació al Parlament de Catalunya, que pugui tindre la veu de l'Ebre, una veu forta del sud del país. El candidat ebrenc del Partit Socialista, Joaquim Paladella, ha sortit en defensa de Salvador Illa. Paladella demana als altres partits que aturen els seus atacs contra l'exministre de Sanitat i ara candidat a president de la Generalitat. El PSC també ha presentat les seves propostes en turisme, on aposten per més col·laboració público-privada. Podem criticar a nivell de polític. Podem fer els debats que volguéssim, a tot cas de nivells, i nosaltres no en reobriríem cap. Però el que no voldríem és que aquesta campanya se transformés en un insult i una desqualificació com el que està apareixent avui per avui. Per tant, nosaltres fem una crida, com he dit, als partits polítics que estan detrás d'aquesta campanya, que és això, la desqualificació personal i l'insult. El cap de llista d'En Comú Podem per Tarragona, el tortosí Jordi Jordan, ha defensat un model sanitari universal i de gestió pública. Entre les propostes que defensaran els comuns hi ha revertir les retallades en sanitat, millorar les condicions laborals dels treballadors i augmentar les plantilles. També seguiran reclamant la construcció d'un hospital a Tortosa. No entenem com la setmana passada el mateix govern de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana presentava un nou hospital, per exemple, no, al Camp de Tarragona, i en canvi aquí a Terres de l'Ebre se'ns diu que no és possible, i per tant nosaltres també continuarem defensant la construcció d'este nou hospital. Canal Terres de l'Ebre torna a assolir el seu rècord absolut d'audiència segons l'últim estudi de l'empresa Infortècnica. Més de 109.000 telespectadors han seguit Canal Terres de l'Ebre de forma habitual durant l'últim mes, assolint un share del 6%, situant-se com la sisena televisió més vista del territori, molt a prop de Televisió Espanyola i superant a 4 el 324 i 8 TV. Unes dades que consoliden el creixement de Canal Terres de l'Ebre per cinquè any consecutiu i la posicionen com a televisió local líder respecte al seu competidor local, on 6 de cada 10 persones prefereixen informar-se i entretenir-se a través de la nostra televisió. Gràcies per fer-ho possible. Canal Terres de l'Ebre. Líders a les Terres de l'Ebre. Informa't de tot el que passa a les Terres de l'Ebre a ebredigital.cat. El diari digital de referència dels 52 municipis de les Terres de l'Ebre i el territori Sénia, on podràs conèixer tota l'actualitat política, econòmica, social, cultural i esportiva del nostre territori. No et perdis tampoc els articles d'opinió de les nostres firmes, les enquestes, videonotícies i tots els actes d'agenda de les quatre comarques de l'Ebre. Un portal informatiu on podràs tornar a veure tots els programes de Canal Terres de l'Ebre, consultar la seva graella diària i mirar-la en directe, des de qualsevol lloc. A més, segueix-nos a les xarxes socials per seguir el dia a dia dels nostres continguts. Ningú et donarà més, ningú t'ho explicarà millor. ebredigital.cat, connectats amb tu.
Seguim en directe a l'Ebre al dia i ara donem pas a l'entrevista amb Conrad Casas, subdirector general de Coordinació de Salut Pública al Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Bon dia, senyor Casas, gràcies per vindre al Canal Terres de l'Ebre. Hola, molt bon dia. Bé, en primer lloc volia començar a parlar amb vostè amb la situació epidemiològica a les Terres de l'Ebre, ja que tenim una incidència acumulada de 945 positius per cada 100.000 habitants i des de fa algunes setmanes tenim les pitjors dades epidemiològiques de tota Catalunya. Quina és l'anàlisi que en fan? Què ha passat a Terres de l'Ebre? Bé, estem en aquests moments, ja hem passat el que seria el pic de la corba, tant a nivell de Catalunya com també aquí a Terres de l'Ebre, i el que veiem respecte a la segona onada que vam tenir, que vam tenir una pujada molt ràpida i també un descens força ràpid, aquesta vegada, aquesta tercera onada, això ha passat tant a Catalunya com també aquí a Terres de l'Ebre, han tingut molts casos, però han anat pujant lentament, i ara també estan baixant molt lentament, o sigui que cada onada es comporta una miqueta diferent de l'altra, no? I el que tenim aquí la situació, doncs, bueno, una incidència molt més elevada respecte d'altres territoris, i sobretot si ho comparem amb onades anteriors, on aquí a les Terres de l'Ebre doncs, semblava que havia sigut un territori que havia quedat una mica al marge de tota aquesta pandèmia que estem tenint, no? Però és un factor de densitat de població o és un factor de que aquí han fet pitjor les coses que en altres regions de Catalunya? No, les coses no és que s'hagin fet pitjor ni més bé. Venim d'una situació de l'estiu que van tenir un nombre de casos elevat, sostingut, però que ens permetia anar fent les coses i teníem el sistema una miqueta tensionat, però tampoc massa exageradament, no? Vam tenir el rebrot cap a l'octubre, principis de novembre, però ja veníem d'una situació que ja estava mals. Amb aquesta segona onada no vam pujar una miqueta més i no hem aconseguit a baixar del tot. No? Per tant, cada onada partim d'una situació una miqueta pitjor de la que estàvem. Per tant, més casos que ja teníem, més velocitat de propagació i més increment de casos que hem tingut. Des del punt de vista de salut pública, ara es considera que el virus està en la comunitat. Ja no són brots, sinó que està en la comunitat. Què significa això? Bé, quan diem que hi ha transmissió comunitària, des del punt de vista tècnic, el que volem dir és que no som capaços de rastrejar tots els casos i identificar on s'han contagiat, quina és la font de contagi. Vull dir, llavors entrem en una situació que nosaltres tècnicament en diem de mitigació, que és bueno, recollir les dades, fer uns canvis en una sèrie de amb les proves de diagnòstic que fem, simplificar les enquestes que fem en els casos positius, que normalment són unes enquestes epidemiològiques llargues, amb moltes preguntes, doncs en aquesta situació fem les dades essencials, bàsiques, que necessitem per després dibuixar aquestes corbes i tenir informació epidemiològica bàsica. El que significa és que no es pot tallar la cadena de contagis. Ja un cop està en la comunitat, tallar la cadena és molt complicat, entenc. Exacte, és difícil perquè no saps on s'han contagiat, llavors si no pots tallar-les, doncs el virus va circulant, diguéssim, una miqueta més descontroladament. A Terres de l'Ebre, en concret a la Ràpita, es va confirmar el segon cas de soca britànica i des de llavors li vull preguntar si té alguna relació. A la Ràpita s'han registrat cada setmana també molts nous positius, amb un índex de rebrot també que ha arribat a més de 2.000 punts. Han aconseguit traçar aquest pacient zero de soca britànica, quina incidència ha tingut? Sí, en aquest cas es tractava d'una persona que havia vingut recentment del Regne Unit a fer una visita a familiars aquí a Terres de l'Ebre i que se li va diagnosticar la Covid i posteriorment s'ha vist que era una variant d'aquesta soca anglesa. No? Aleshores, aquest és un cas confirmat. El que s'ha fet ha sigut fer com un sobremostreig, que en diem nosaltres, de mirar aquells casos que han estat, aquests contactes que han donat positiu, que han estat en contacte amb aquest cas índex, per veure si també és el contagi prové d'aquesta soca britànica. Aquests resultats encara no els tenim, estan en procés en el laboratori, perquè tenen entre 7, 8, 10 dies de temps analític de treball en el laboratori, que encara no estan confirmats. No? Però la soca, nosaltres tenim evidències de que està circulant. Ahir crec que el secretari de Salut Pública estava dient que estàvem al voltant d'uns 80 casos a nivell de tot Catalunya. I el que s'està intensificant també ara aquests dies és aquesta seqüenciació d'aquestes mostres, un nombre més gran de mostres s'estan analitzant dels diferents territoris per veure si aquesta soca circula en un territori concret o està escampada una miqueta per tot arreu. Però és igual, vull dir, el virus va mutant, va variant,
I fins ara teníem unes soques, molt probablement d'aquí unes setmanes la soca predominant o la variant predominant d'aquesta anglesa, i veurem què va passant. Vull dir, el virus es va adaptant per mirar de ser el més contagiós possible, perquè des del punt de vista d'ecosistema del virus, això és el que li interessa, no? Fer-ho, tenir-ho fàcil per poder-se multiplicar. Ara li preguntaré per la vacunació i les soques, la relació amb les soques, però abans deixem preguntar-li per este canvi de rastrejadors, de contracte o de treballadors que fan el rastreig, perquè s'ha passat del contracte en ferrovial a assumir-ho els treballadors públics del Departament de Salut, però hi ha una vaga, no?, d'aquesta empresa ferrovial. Està tenint alguna afectació en el rastreig que es du a terme ara a les Terres de l'Ebre en una situació, com hem dit, bastant complicada? Bé, l'empresa que fins ara està prestant aquest servei, que en diem els encastadors de contactes, que són els que fan les trucades amb els contactes el dia 0, el dia 7 i el dia 10 per veure com van evolucionant, si tenen símptomes o si s'han de derivar a l'hospital o han de demanar alguna cita, alguna derivació, l'estava prestant, com deia, aquesta empresa externa. Nosaltres hem apostat per fer un model molt més integrat, que aquest servei s'integri dintre les funcions habituals del que seria tot el sistema de vigilància epidemiològica. I ara, en aquest moment, estem en una situació de transició. Nosaltres vam començar ja a contractar personal que es va incorporar la setmana passada, i el dia 1 de febrer s'incorpora la resta de personal. A part d'aquest personal que s'incorpora el dia 1 de febrer, prové d'aquesta empresa externa que fins ara estava prestant el servei. Per tant, benvinguts seran, perquè són persones que tenen molta experiència de molts mesos fent aquestes trucades. L'afectació a la vaga aquí, jo diria que és, per les dades que tinc jo, són baixes, és baixa, perquè, com bé li deia, també tenim part de personal nostre ja treballant cobrint aquest servei. Per tant, això el servei s'està prestant, s'està fent. Parlem de la vacunació, perquè, com li deia abans, li volia preguntar per la preocupació. Bueno, hi ha una preocupació, no?, de que aquestes noves soques no responguin igual davant de les vacunes que ja s'estan administrant. La soca britànica sembla que sí, que funcionarien les vacunes, però hi ha dubtes referent a altres soques com la sud-africana o la brasilera. En aquesta pandèmia tot és molt incert. Ho hem vist des del començament del mes de març de l'any passat, que dèiem unes coses i les hem anat canviant a mesura que hem tingut més coneixement i més evidència científica del que estava passant. Què passarà amb aquestes noves variants de soques i veure si la vacuna que tenim en aquests moments serà efectiva o no serà efectiva, doncs això s'està mirant, no? El que sí que és cert i que podem dir, que tant la soca britànica, la variant britànica, com la variant sud-africana, les vacunes que tenim en aquests moments són efectives i prevenen contra aquestes variants. Què passarà amb variants futures que puguin anar apareixent? No ho sé, ho haurem d'anar-ho veient. Sembla que les vacunes, aquestes modernes que s'han desenvolupat en base a l'RNA missatger, són fàcilment adaptables a noves variants que puguin sortir, una miqueta com, per fer una comparació perquè ens entenguem, una mica com la grip estacional, que cada any anem variant la composició de la vacuna perquè no l'anem adaptant a les soques que estan predominant. Sí, probablement aniríem en un escenari d'aquest tipus. Però, de moment, les soques que tenim en circulació, la vacuna és efectiva per controlar aquestes soques. L'efectivitat de la vacuna amb els pacients que ja s'estan vacunant, quina durada té? És a dir, és possible que al cap d'un temps es puguin tornar a contagiar o que inclús estan vacunats i immunitzats portin el virus i el puguin contagiar altres persones? Aquesta és una pregunta que ara mateix no li puc respondre, ni jo ni ningú, perquè la vacuna és nova, s'ha començat a administrar ara recentment i no sabem quina immunitat tindrà. No sabem la durada d'aquesta immunitat, si serà permanent o serà d'uns mesos i caldrà fer revacunacions cada any, una miqueta com comentàvem abans, per fer el símil amb la grip comuna. Això no ho sabem encara, no li puc respondre. Crec que va ser ahir el doctor Gemón que va advertir que este divendres ens quedem sense vacunes a Catalunya. No n'arriben. Estan havent molts problemes, no?, de distribució. Sí, aquest és un gran hàndicap, una gran dificultat que tenim, perquè no ens ajuda gens, no? Dèiem abans que ens costava molt de baixar aquesta corba, que sí que estem, la tendència ja és a disminuir, però el nombre de casos que tenim continua sent molt elevat, no? La vacuna ens havia d'ajudar sobretot això, no?, evitar
aquesta transmissió i anar tallant aquestes, evitar la propagació del virus. Si la vacuna no arriba amb la quantitat que havia d'arribar, no arriba amb les dosis que s'havien compromès i tampoc sabent els diferents tipus de vacunes, quan les tindrem aquí, doncs tot això és molt complicat de gestionar i la planificació inicial que teníem pràcticament l'estem revisant cada dia, perquè d'un dia per l'altre les coses canvien i per tant ho estem anant ajustant. El que sí que podem garantir és que les segones dosis de les residències s'administraran en la seva totalitat dins dels 21 dies que pertoca, i en el personal sanitari, que ja s'ha administrat la primera dosi, potser hi haurà un retard d'una setmana, però estaríem entre les 21, els 21, 28 dies que es recomana que és el període, diguéssim, més indicat per fer la segona dosi. El personal sanitari que s'ha vacunat amb la primera dosi rebria la segona dins d'aquesta finestra de 21-28 dies. Això està garantit. Nosaltres voldríem anar molt més de pressa amb les vacunacions perquè ens interessa assolir aquesta immunitat de grup que diem, no? Perquè el virus no pugui circular. I amb aquesta cadència en què van arribant les vacunes, doncs això és molt difícil poder accelerar aquest ritme de vacunació i poder arribar com teníem la previsió inicial, de que a l'estiu o a la tardor poguéssim arribar ja a aquest 70% de població immunitzada. Això és, en aquests moments, amb el ritme en què estan arribant les dosis de vacunes, doncs és una miqueta complicat, és una miqueta difícil poder assolir aquest objectiu tal com el teníem previst. Però s'administren totes les vacunes que ens estan arribant. Per això ahir el secretari de Salut Pública, el doctor Gimón, feia aquest comentari de que ens quedarem a l'estoc estratègic de reserva de vacunes per suplir qualsevol incidència que poguéssim tenir. Aquest estoc ja l'hem gastat, o ja l'acabarem de gastar aquesta setmana, per garantir l'administració de les segones dosis a les residències i aquestes primeres dosis que faltaven puntualment en algun lloc. Per tant, a l'estiu, quin percentatge preveuen, si és que poden fer alguna previsió d'aquesta immunitat de grup que n'hi haurà? Doncs no ho sabem, perquè depèn molt del que li deia, de quantes dosis de vacuna arriben, quin tipus de vacuna arriba i si la freqüència en què ens han d'arribar es compleix. I aquestes 60.000 dosis, per exemple, de Pfizer, que ens han d'arribar cada setmana, realment arriben quan han d'arribar. Per tant, és difícil dir com estarem a començaments d'estiu. En tot cas, a les Terres de l'Ebre estem portant el mateix ritme que la resta de Catalunya, és a dir, anem per la mateixa fase de vacunació de residències i treballadors sanitaris. Igual. Això està tots a nivell de tot Catalunya i també de l'Estat, i a nivell dels diferents països europeus, aquí hi ha un consens i un acord amb tota una sèrie de grups que són prioritaris per vacunar, que en aquests moments són aquells més vulnerables, que són les persones que estan en residències, tant els usuaris com el personal que els té, i després el personal sanitari de primera línia, que són aquells que estan en urgències, en plantes de malalts Covid, que veuen malalts Covid, etc. Aquests són els grups més prioritaris en aquests moments. I en funció de les dosis de vacuna que tinguem, el tipus de vacuna que arribi, doncs anirem augmentant i ampliant els diferents col·lectius. Un cop haguem arribat, no sabem quan, en aquesta immunitat de grup del 70%, què passa després? Quin és el següent pas? Quant de temps més podem esperar per controlar la pandèmia o per veure reduït el nombre de contagis? És difícil, respondre aquestes preguntes. La vacuna no ho soluciona tot, La vacuna és un instrument, és una eina més que tenim per lluitar contra aquesta pandèmia. Què ens permetrà la vacuna? Doncs, quan l'hàgim administrat entre aquesta franja del 70-90%, com més a prop del 90% millor, perquè vol dir que el virus tindrà molt poques possibilitats de contagiar o de transmetre's entre les persones, ens ajudarà precisament això, a contenir aquesta epidèmia i que entrem en una situació tant de bo que seria semblant el que seria una grip estacional. Però el virus, el coronavirus, no desapareixerà. Aquest virus el tenim aquí i conviurà amb nosaltres. I el que hem de fer és tenir-lo a ratlla, no? Com el tindrem a ratlla? Doncs sobretot amb l'administració de les vacunes. Casos, quan assolim aquesta immunitat de grup del 70-90%, casos de coronavirus en continuarem tenint, brots de coronavirus segurament en continuarem tenint, però no serà aquesta extensió generalitzada com tenim ara. Està clar ja quin és el protocol per administrar aquell residu que queda en els vials i que ha generat, no?, situacions de persones que no s'havien de vacunar, que s'han hagut de posar aquell petit
dosi de vacunar per no malbaratar-la. Sí, jo no en diria, no en diria res, no sembla que diguem, sí, bueno, aprofitem una cosa que queda allà, no? Els vials estaven preparats per poder administrar 6 dosis, el que passa que inicialment es recomanava només l'administració de 5, perquè per poder aprofitar les 6 dosis que conté el vial necessites un tipus de xeringues que no tingui pèrdues a l'hora d'aspirar el contingut del vial, no? Aquests vials ja els tenim, nosaltres els tenim, per tant sí que podem garantir que sempre aprofitarem aquestes 6 dosis que contenen cadascun d'aquests vials. En tot cas, no és ni l'alcalde ni el capellà del poble el que li toca rebre aquesta dosi. No, tal com hem comentat abans, ja s'han definit tota aquesta sèrie de grups prioritaris que en aquests moments són els més vulnerables i de vegades, bueno, sobretot al començament, que els protocols no ho poden preveure tot, doncs, bueno, jo crec que en alguns casos potser sigui hagut mala fe, però no sempre, i de vegades ja el que és una bona fe per intentar aprofitar al màxim aquestes dosis de vacuna que una vegada reconstituïda, recordem-ho, no es poden guardar i portar-les a un altre lloc, s'han de gastar i administrar en el moment que s'han preparat. I aquesta és una de les dificultats, no? Bueno, hi ha hagut casos d'aquests que, bueno, no serien desitjables i que esperem que no sigui la constant dia sí, dia no, no? Han sigut, jo crec que casos anecdòtics, moltes vegades per voler aprofitar aquesta sisena dosi que hi havia en el vial i que no s'ha fet amb mala fe. Però sempre ja creiem que s'hauria de prioritzar aquelles persones que entren dins aquests grups de vulnerabilitat i que han de passar abans que els altres, perquè no ho oblidem. Associada amb aquesta malaltia hi ha un percentatge important de mortalitat, per tant, i prioritzar en aquests grups és perquè hi ha un risc de mortalitat associada darrere. S'hauran de prohibir les mascaretes de roba en espais públics, transport públic, tal com han fet altres països europeus? Bé, això s'està debatent aquí, s'està revisant. Jo no tinc ara informació de si això, en el cas nostre d'aquí a Catalunya o d'Espanya, aquestes recomanacions que hi ha en aquests moments, això variarà o no variarà, com s'ha fet en altres països, s'està revisant. Però bé, jo el que diria és una miqueta allò de sentit comú. Abans de no portar mascareta, posa't una mascareta encara que sigui d'aquestes que en diem casolanes. L'efectivitat d'aquestes mascaretes casolanes fetes amb tela a casa és baixa, ja ho sabem. Però si no tens una altra cosa, posa-te-la, no? Però sempre recomanem que ara en tenim en el mercat, no estem com en el març de l'any passat, que no hi havia subministre de mascaretes, no en trobaves al lloc i s'havia de prioritzar pel personal sanitari, doncs sempre que puguem intentem utilitzar una mascareta higiènica o una mascareta d'aquestes de tela, però amb filtres que sí que protegeixen de la propagació del virus a través de les partícules. I anem acabant, senyor Casas. Una última pregunta. Des del Col·legi de Metges han demanat a les persones que siguin positives de coronavirus, que no vagin a votar o que ho facin potser per correu, volia dir, el dia 14 de febrer. Caldrà fer aquest tipus de recomanació des del Departament de Salut? Bé, això també hi ha una comissió que està acabant de valorar i no són totes les mesures d'àmbit preventiu que s'han de tenir en compte, sobretot en els membres de les meses, que bàsicament són temes de ventilació, de mantenir les finestres obertes perquè sempre hi hagi un flux d'aire, evitar l'aglomeració de gent, que ja hi haurà agents que intentaran regular aquestes cues, i després s'està parlant una miqueta d'aquestes franges horàries de qui anar a votar, a primera hora del matí aquestes poblacions més vulnerables i després fins a les 7 de la tarda la població general, i en aquesta franja de l'última hora del dia de 7 a 8 doncs el que serien casos positius o contactes estrets, no? Això és un terreny de molt de debat perquè es confronten molts interessos, bé, molts drets, no? Drets. Els drets de protecció de la salut i els drets d'exercir el teu dret a vot, no? Per tant, és una qüestió una miqueta complexa de resoldre. Intentaran posar totes les mesures preventives per evitar que el risc sigui el mínim, tant pels membres que estan en les meses com pels persones que van a votar. Què s'acabarà fent finalment? Doncs no ho sé, perquè aquí també, a banda de les recomanacions que puguem fer des de Salut o dins d'aquest entorn més tècnic, doncs la Junta Electoral acabarà decidint també, o opinant, suposo, que finalment s'acaba fent. Per tant,
Jo no avançaria massa coses ara, això s'està debatent, però sí que s'intentarà garantir al màxim les mesures de seguretat i fer compatible aquests dos drets, el dret a la salut, que tenim tots, i el dret a anar a votar, que també, també tenim. No? Si em demaneu l'opinió una miqueta com a salubrista, com a persona de salut pública, deixant al marge qualsevol altra consideració política o d'altra índole, evidentment la situació que tenim ara no és la millor per poder fer un procés electoral, i sempre hem recomanat des de nosaltres, des del punt de vista sanitari, si es poguessin posposar millor. Però tot això és un entorn, ja t'ho dic, de molta complexitat, on hi ha molt conflicte o han de conviure diferents drets, i també doncs, altres actors d'aquest entorn doncs, han de dir que és tot això, sabeu que està en el Tribunal Superior de Justícia i que ha d'acabar determinant si, quin dia es fa o quin dia no es fa, perquè ara, avui, a data d'avui, encara no sabem si es farà el dia 14. Tot apunta a que sí, però també està per veure, no? Doncs anirem veient dia a dia, quasi hora a hora. Gràcies, Conrad Casas, subdirector de General de Coordinació de Salut Pública a les Terres de l'Ebre i al Camp de Tarragona. Gràcies per vindre a l'Ebre al dia. A vosaltres, moltes gràcies. Bon dia. Seguim a l'Ebre al dia i ara donem la benvinguda a Albert Batet, el cap de llista de Junts a la demarcació de Tarragona. Bon dia, senyor Batet, gràcies per vindre. Molt ben trobat i moltes gràcies per invitar-me. Este divendres, de dijous al vespre, comença la campanya electoral del 14 de febrer, una campanya segurament la més diferent que hem viscut en molts anys, possiblement, des que tenim democràcia a este país. Com planteja Junts, sobretot pel que fa als actes, perquè bé, està aquesta possibilitat de poder-se desplaçar per assistir a un acte electoral, però molts partits estan fent crides a fer-los telemàticament. Benvinguts. És a dir, Junts per Catalunya és un partit que des del seu moment, des de l'any 17, quan l'Estat, mitjançant el 155, inhabilita el president de la Generalitat, cessa el govern, dissol el Parlament i convoca unes eleccions, doncs, fruit de la situació d'exili del president Puigdemont, doncs, hi hem treballat sempre tots els mítings de forma telemàtica i de forma digital. És un dels aspectes doncs, insígnia del nostre projecte polític. La situació del coronavirus ha fet avançar que estem en una situació molt complexa, on no ens hem de resignar, i ha fet avançar molts canvis a la nostra societat. No? I aquests canvis, doncs és evident que tota la fractura digital doncs és un pilar essencial. Ho hem vist el govern de la Generalitat de Catalunya, com ha fet molt bona feina, doncs tot amb el tema de la fibra òptica, de la fibra del conseller Puigneró, i que hem arribat a totes les comarques de Catalunya, però a la vegada també doncs, la política s'ha d'adaptar a aquesta nova realitat. I celebrem que tothom s'adapti a aquesta nova realitat, perquè ara que tothom vol fer mítings telemàtics, el pròxim pas esperem que sigui acceptar investidures telemàtiques com la que va fer que ara el 30 de gener de fa 3 anys no hi hagués la investidura del president Puigdemont perquè hi va haver partits que no ho van acceptar. En qualsevol cas, estaria garantit el dret a la participació política en aquest format? Bé, és evident que el míting, ja que l'Estat espanyol ens obliga a anar a votar el 14 de febrer, perquè així ho vol el Partit Socialista, primant els interessos de partit per davant dels interessos de salut, en el qual doncs, era molt públic i notori, i estan dient aquests dos dies tots els col·legis de metges que havien de prevaldre la salut i, per tant, de posar de manifest doncs, la prudència i la precaució en aquestes eleccions del 14 de febrer, ja que un cop més, i novament, com l'any 2017, l'Estat ens aboca unes eleccions fruit de la inhabilitació del president Torra i ara més amb sentència judicial, el que no podem fer és, si no hi ha eleccions, no fer campanya i per tant s'ha de poder fer campanya. La nostra campanya és una campanya digital, en el qual en aquest sentit, doncs, tot des d'un punt de vista telemàtic, però també és una campanya de proximitat, que és la campanya que havíem dissenyat, vull dir, no estem, que és una campanya de, ja que hi ha un confinament domiciliari i per tant, vull dir, municipal i la gent no pot moure's i no pot sortir del seu municipi, doncs nosaltres anirem a tots els municipis i anirem a fer arribar el nostre missatge amb una campanya, doncs, per tant, de proximitat i a la vegada una campanya telemàtica
aquest diumenge mateix vam fer un acte de presentació de la candidatura on es van connectar més de 2.000 persones a veure la presentació de la candidatura del president Puigdemont i de la Laura Borràs. Per tant, la força de les noves tecnologies, aquesta situació de pandèmia, ha fet que s'acceleressin canvis. I, per tant, Junts per Catalunya, com que ja vam començar ja fa 3 anys amb això, doncs ja tenim avantatge competitiu respecte als altres. Junts hagués preferit que s'haguessin anat a les eleccions? Bé, nosaltres vam escoltar, estem a punt, volem votar, estem preparats per anar a eleccions, però també som gent responsable. I vam escoltar, doncs, en aquest sentit, les recomanacions que feien des del govern de la Generalitat, del Departament de Salut. I, per tant, doncs, bé, doncs, veure amb sorpresa com l'estat espanyol, un cop més, utilitza els poders de l'estat per anar en contra dels interessos de les persones. Si la participació finalment és molt baixa, per exemple, a Portugal, en les presidencials, diferents a les que anem a fer aquí, ha tingut al voltant d'un 30% de la participació. Si aquesta xifra sigués la que es dona el 14 de febrer, la legitimitat quedaria tocada dels comicis? Nosaltres animem a tothom a participar, que tothom vagi a votar. Perquè el vot és un dret i un deure que tenim els ciutadans, és la nostra manera d'expressar els projectes polítics que són els que serveixen com a força motora de la nostra societat. I per tant, cada independentista, cada cop que hi hagi una urna, l'hem d'omplir de vots. Perquè l'estat espanyol no ens ha posat les coses fàcils durant aquests anys. No ens ho va posar l'1 d'octubre i vam anar a votar. No ens ha posat el 21 de desembre en presó i exili i vam anar a votar. No ens ha posat la possibilitat fàcil de tirar endavant la nostra acció política. I ens mantenim i no ens rendim. Per exemple, no volien que el president Puigdemont es presentés a les eleccions europees. Ho van impugnar i després vam haver de posar el Boya i els Villatrias i la Bea, substituint el Toni Comín i la Clara Ponsatí, i ho vam aconseguir. I al final el president Puigdemont es va presentar a les europees i ara és eurodiputat. Per tant, escolta'm, l'exercici de la democràcia és on l'independentisme i Junts per Catalunya doncs, sempre han jugat un terreny de joc per anar a guanyar. I aquestes eleccions, això ho hem de posar a manifest. Per tant, hem d'animar a tothom a votar, a mobilitzar-se, perquè entenem que la situació és complicada. Hi ha una situació de crisi, de pandèmia, que els comerços estan patint, que les empreses estan patint, que les famílies estan patint. De persones que ens estimem ens han deixat fruit d'aquesta situació de coronavirus. Però a les Terres de l'Ebre, com al sud del país, davant les dificultats, sempre hi hem plantat cara i ens hem crescut. Per defensar el nostre territori, per defensar el riu, per defensar les possibilitats de desenvolupament econòmic de les nostres terres, per defensar el sud de Catalunya, per defensar la democràcia, per defensar Catalunya. Per defensar Catalunya tenim gent a la presó i gent a l'exili, que té unes conseqüències personals terribles. Nosaltres, que tenim el dret a vot, i és un petit gest, tenim el deure d'utilitzar-lo com a independentistes. Tenim el deure d'utilitzar-lo com a persones que lluitem per construir un país millor i que volem construir un país millor. I, per tant, tenim l'obligació d'exercir aquest dret. Entenem que la situació està complicada, però no ens hem de resignar. Que el canvi ve pel vot. Que votant aconseguim que les coses avancin, que les coses millorin. Que quedant-nos a casa, el que fem és que les coses empitjorin. I a vegades dius, no, és que estic enfadat perquè, mira, això no ha anat bé, o això perquè no us enteneu. Sí, però si no vas a votar, això encara anirà pitjor. I per governar bé necessitem guanyar bé. I perquè el projecte d'independència de Catalunya avanci bé, necessitem que Junts per Catalunya tregui un gran resultat a les eleccions d'aquest 14 de febrer. En aquestes eleccions, Junts, a efectes legals, es presenta com un partit nou. No sé si senten que tenen menys eines que la resta de partits. No, tenim menys eines que la resta de partits. És una evidència, perquè l'Estat també no ens posa les coses fàcils, no ens recorren, no deixen anar, per exemple, les europees, el president Puigdemont, etc etc. Però tenim una cosa, que és la força de la gent, que és la força de les persones que creuen que per lluitar el seu dia a dia aquest país, doncs, han de tirar endavant. Els comerciants no tenen les coses fàcils ara, i lluiten i aixequen la persiana. Els pagesos, amb tots els aiguats que hi ha hagut, no tenen les coses fàcils, però no resignen i lluiten. Els empresaris no tenen les coses, però lluiten. Els catalans i les catalanes som gent que ens agrada aixecar la persiana i que ens agrada lluitar. I per tant, escolteu, a les eleccions, a la política passa el mateix que a la vida. I per tant, hem de continuar, hem de persistir, hem de resistir per avançar. Aquestes eleccions van d'això, o avancem o retrocedim. O tirem endavant el procés i val la pena que avancem tota la feina que hem fet durant tots aquests anys, o ens quedem com està amb un tripartit del 155 a canvi de nada.
Aquesta és l'elecció que tenim els ciutadans de cara a aquestes eleccions. Però a la vegada també recordem que no es perdi cap vot, que els partits independentistes que tenim capacitat de treure una representació, que a la vegada sigui un doble vot, que puguis votar un partit independentista, però també puguis evitar un tripartit del 155 o un tripartit de canvi d'anada, és Junts per Catalunya. Perquè altres formacions polítiques legítimes a la demarcació de Tarragona tenen moltes dificultats per treure un representant. Per tant, que cap vot es quedi sense un representant al Parlament de Catalunya i que tots els vots siguin útils. I, per tant, una crida a la responsabilitat també del nostre acció política a l'hora de poder votar. Diferents enquestes han donat com a guanyadors al PSC o a Junts o a Esquerra, però des de Junts estan plantejant la campanya com un o illa o ella, no? Referint-se a Laura Borràs. Fixen amb el Partit Socialista com a l'enemic a batre, com a enemic polític, evidentment. És evident que estem davant d'una operació d'estat enorme aquesta setmana, que veiem que el senyor Iceta l'han fet ministre del 155 d'Administracions Públiques com a premi a la seva feina de repressió durant tot aquest temps al Parlament de Catalunya, fomentant en aquest sentit la manca de sobirania del Parlament de Catalunya. O hem vist el senyor Illa, que és el ministre que va fer el 155 sanitari, que al començament de la pandèmia van tenir la brillant idea de que traien totes les competències de la Generalitat de Catalunya en l'àmbit de salut i les centralitzaven a Madrid, i han vist com ha anat això. Per tant, davant d'això hi ha una alternativa, que es diu Laura Borràs, que és aconseguir que tindré la primera dona presidenta de la Generalitat de Catalunya. Una persona que ha demostrat solvència en l'àmbit de la gestió i voluntat d'independència per construir un país millor. Aleshores, el nostre projecte és molt clar. Entenem que les altres forces són aliades, amb tot el respecte, però nosaltres sabem el que hem defensat a Madrid. I nosaltres sabem que els vots independentistes s'han de fer valdre, que a canvi d'anada no aconseguim res. Que la taula del diàleg s'ha reunit una vegada durant un any i que no ens han de prendre més el pèl. Que votar els pressupostos a Madrid, com ha fet Esquerra Republicana i el PDeCAT, que no porten els recursos per les Terres de l'Ebre i per la demarcació de Tarragona, que ens mereixem pel nostre progrés econòmic, no serveix de res. Que els vots s'han de fer valdre, i per això hi ha d'haver polítics que defensin, com ho fa el president Puigdemont a l'exili, lluitant, doncs, per defensar la legitimitat de l'1 d'octubre, defensar la democràcia, defensar els drets i les llibertats, com ho ha de fer la Laura Borràs, com ho fan alcaldes i alcaldesses del nostre territori, persones que fan aquesta feina doncs de treball i de proximitat, no? I aquest és el nostre projecte polític. Junts per Catalunya ens han presentat ja 5 eleccions. La gent ens coneix qui som, saben qui són els nostres líders, el president Puigdemont, la Laura Borràs, el Jordi Turull, el Josep Rull, el Jordi Sánchez, coneix qui són els nostres líders polítics, saben que, amb què ens presentem, saben què defensem, que defensem que volem un país millor i que sabem que per tenir un país millor necessitem un país lliure, que defensem l'economia productiva, que defensem que hi hagi igualtat d'oportunitats a tot el territori, que jo, que soc de comarques, doncs que puguem desenvolupar els nostres projectes de vida des de les Terres de l'Ebre o des del Camp de Tarragona, igual que Barcelona, que tinguem les mateixes oportunitats. Tarragona i les Terres de l'Ebre són claus a Catalunya. Sense Tarragona ni sense Terres de l'Ebre, Catalunya no podria ser un país lliure, perquè aportem els recursos, l'energia, l'aigua, la indústria química, el turisme, la indústria agroalimentària. I això són elements claus per ser un país lliure. Per tant, Tarragona és clau a Catalunya i ens hem de fer valdre al Parlament de Catalunya amb una veu forta que defensa els interessos del sud del país, i això, sens dubte, doncs, humilment, crec que Junts per Catalunya doncs, tenim aquest compromís de defensar les persones i defensar les nostres terres. I des del Parlament de Catalunya, què es podrà fer o què voldrien fer vostès si finalment el vot independentista supera la barrera del 50%? Primer, treballar per aconseguir-lo. No? Tots diem, no, és que no són prous, oh, és que no són... Ara estem veient com, vostè mateix deia, a Portugal, no? Amb menys participació poden triar presidents de la República. Per tant, és evident que això de les normes va en funció de qui les, qui, els interessos que hi puguin haver. Però ja que diuen que el 50% i tots acordem de forma conjunta és una xifra que hem d'aconseguir, doncs aleshores, si ja l'aconseguim, entre tots, si som capaços d'arribar a aquest 50% de vot independentista en unes eleccions al Parlament de Catalunya, aquest fet ha de tindre conseqüències. No pot quedar com si no féssim res. S'ha de fer valdre. I, per tant, hem de tots, entre tots, totes les forces independentistes, hem de construir com avancem, no com retrocedim o com ens rendim.
que si ens haguéssim de retrocedir o ens haguéssim de rendir, no haguéssim fet l'1 d'octubre. No haguéssim defensat amb el nostre cos els col·legis electorals. No haguéssim fet tot el que hem fet per arribar fins aquí. Per tant, hi som per avançar, no per retrocedir. I en aquest sentit, Junts per Catalunya tenim molt clar que això passa per aconseguir un 50% i per aconseguir el reconeixement internacional de Catalunya. Per tant, també demanem un nou pacte, una nova unitat independentista. És evident que després d'aquestes eleccions hem de refer els acords, perquè durant 3 anys, des de la no investidura del president Puigdemont, la no investidura del Jordi Sánchez, la no investidura del Jordi Turull, posant-lo a la presó al mig d'un debat d'investidura perquè no sigui president de la Generalitat, la inhabilitació del president Torra, la política catalana ha de deixar d'estar decidida pels tribunals. La política catalana ha d'estar decidida pel vot de la gent a les urnes. A Catalunya no pot manar el PSOE o els governs, els poders de l'Estat. Ha de manar els catalans i les catalanes. I en aquest sentit, la nostra eina es diu urna i es diu vot. I per tant, el 14 de febrer hi ha d'haver una gran mobilització per fer un país millor, per sortir-nos de la pandèmia, per tirar endavant aquesta crisi econòmica sanitària que estem vivint, però a la vegada també un doble vot que digui no, jo em continuo sent independentista, vull un país lliure, sigui tan complicat, però hem de continuar, no ens resignem, lluitarem i tirem endavant. I en aquest sentit, doncs, són valors que encarna plenament la candidatura de Junts per Catalunya en aquestes eleccions. Senyor Batet, abans comentava algunes de les prioritats o els actius que tenim al sud de Catalunya, per a celebrar el Camp de Tarragona, però si haguéssim de marcar una prioritat immediata per el dia 15 de febrer aquí a les Terres de l'Ebre o al Camp de Tarragona, quina seria? En tenim diverses. Una és molt complexa perquè, per sort, tenim un territori al sud de la Catalunya Nova, al sud del país, que som molt rics en identitats. No és el mateix les Terres de l'Ebre que el Camp de Tarragona, i dins del Camp de Tarragona no és el mateix la Costa Daurada que el rerefons de Valls, d'on soc jo, o Reus i Tarragona, o el Baix Penedès. Tenim realitats diferents que fan que siguem, doncs bé, una potència des d'aquest punt de vista, no? I cadascú aportem la nostra identitat, però també el nostre projecte social i econòmic de territori, no? Aleshores, tenim necessitats? Tenim necessitats. A les Terres de l'Ebre és molt evident que hi ha tot el tema de la sedimentació del riu de l'Ebre que és un element clau. O també és un element clau continuar treballant perquè hi hagi indústria, perquè s'hi puguin desenvolupar projectes de vida, que hi puguin poder lluitar per poder tirar endavant el teu projecte de negoci o de vida a les Terres de l'Ebre, igual que la Conca de Barberà o que el Priorat. Vull dir, però, i això vol dir que cada persona és important. I en aquest sentit, doncs, nosaltres, doncs, tot el tema energètic, de baixar costos de l'energia, tot el tema d'infraestructures, des de la carretera, petita però no és petita, que va de la Ràpita al Poble Nou, que s'ha de fer ben feta, o de l'eix que va des d'Amposta fins a Lleida, o fins a Isidro, aprofitar la xarxa ferroviària existent perquè hi hagi millors trens. Ens mereixem tindre un país de primera, perquè tenim recursos de primera, perquè paguem impostos de primera, que se'n van a Madrid i no tornen. I per això també volem un país lliure, per poder decidir quines prioritats tenim entre tots i poder-les invertir al nostre territori, al nostre país, per poder, doncs, avançar com a societat. I ja per acabar, senyor Batet, una d'aquestes qüestions molt importants de territori és el Delta de l'Ebre, però en aquesta qüestió sí que necessiten entendre's amb l'Estat, perquè també té una part important de les competències. Generalment, totes les coses que passen per entendre's amb l'Estat acaben complicades. A veure si ara el senyor Iceta, que diu que serà ministre, no?, que l'han nomenat, fa que les coses siguin més fàcils, cosa que dubto, però de moment això no ha sigut d'aquesta manera. No? Amb el Delta, no cal que us digui, ho coneixeu més bé vosaltres, no?, la gent de per aquí. És un exemple de que per aconseguir objectius s'ha de lluitar. Per defensar el riu hem hagut de lluitar. Per defensar el Delta hem de lluitar. Per defensar Catalunya des d'un punt de vista nacional o democràtic també hem de lluitar. I en aquest sentit és evident que la Generalitat està disposada a posar-hi recursos, tots els que siguin necessaris, així ho defensem des de Junts per Catalunya, però que qui té la competència és l'Estat espanyol. Per això també volem ser un país independent. Perquè aquestes decisions no depenguin de Madrid, sinó que a més depenguin dels catalans i de les catalanes.
Albert Batet, cap de llista de Junts a la demarcació de Tarragona, gràcies per vindre a l'Ebre al dia i molta sort en una campanya que, com hem dit, serà molt diferent a les demés. Bé, una campanya diferent, però una campanya important, on cal que puguem fer arribar un missatge d'il·lusió i d'esperança, que tenim una gran candidata, que és la Laura Borràs, poder fer la primera dona presidenta de la Generalitat de Catalunya, i som els del president Puigdemont, que és el president legítim, el president de l'1 d'octubre. Gràcies, bon dia. Vosaltres. Tots els divendres, a 6:45, fem salut. El metge i comunicador Jordi Segarra t'acosta tota la informació sobre l'actualitat del món de la medicina i ofereix consells per portar un estil de vida saludable. Tot això amb la presència dels millors especialistes mèdics de les Terres de l'Ebre. Fem salut tots els divendres a Canal Terres de l'Ebre. Recta final del programa, amb Júlia Alvesa i les claus del dia i les tardes, Júlia. Doncs no canviarà massa el panorama perquè continuem, que arranca la campanya electoral, la crisi per les vacunes, la fractura social i el propòsit electoral a l'Ebre també arriben, i el brot, sobretot a l'Hospital de Jesús, que tant preocupa pel que fa a les dades epidemiològiques. Obrim amb el País, l'escassez de vacunes ante un virus sin control tens a Europa. Alemanya pronostica que ens quedarem sense vacunes durant 10 setmanes. El Mundo, la vacunació ja peligra en 10 comunitats autònomes per el fracasso de la compra i frenazo a la vacunació, segons la Razó. Ara, el diari Ara també titula la crisi europea per l'escassetat de vacunes. Aquí amb la imatge de Miquel Iceta amb el nou ministre. Els joves ja pateixen més risc de pobresa que la gent gran. La Vanguardia diu que comença a Catalunya la campanya electoral més polèmica i incerta. El retard de Pfizer deixa sense vacunes a Catalunya i a Madrid. I el periòdico diu alarma per la falta de vacunes i la soca britànica. I el llau de tancaments al gòtic pel que fa amb aquesta crisi econòmica que acompanya la crisi sanitària. Amb els actes electorals continuarem que arrenquen aquesta tarda i ja comencen a preparar-se les bateries els partits polítics. Aquí podeu veure una mica el que ens tocarà cobrir aquesta tarda, és l'agenda nostra dels periodistes, on ja comença amb les presentacions del cartell, amb les enganxades de cartells, que seran més aviat perquè aquest toc de queda doncs marca aquesta campanya electoral que teòricament hauria de començar a mitjanit de cara el divendres. Val a dir que continuarem sentint les mateixes problemàtiques, les mateixes propostes, perquè a l'Ebre durant aquests darrers anys doncs no s'ha avançat com és aquest despoblament rural, els problemes ferroviaris, el delta de l'Ebre. Doncs continuarem sentint les mateixes propostes que en els darrers anys. També val a dir que Vox ha anunciat passejades durant aquest cap de setmana, trencant-se també les recomanacions del Procicat, doncs que ha recomanat no passejar-se, i Vox ho farà a Lleida i a Girona. També Illa, també podem dir que Illa s'encomana doncs amb una querella criminal per la seva gestió de la crisi sanitària. I aquests, a vista Twitter, doncs ens podem veure alguns memes amb Illa i els seus clàssics bailoteos, diríem, per aquí, a l'hora d'agafar la seva carpeta de ministre. I Xina comença a fer tests anals per detectar el Covid-19, perquè segons la Xina es detecten més ràpidament i són més segurs. Pel que fa al temps, avui ja hem començat a augmentar, ja hem començat a notar aquest matí un augment de les temperatures. Aldover 8,3, Gandesa 12,6, Escó 14,3, Amposta 12,1. Un ambient primaveral que també marcarà aquesta campanya, inici de campanya electoral. Les temperatures aniran cap amunt, verem una mica cel despejat, una mica de núvols baixos, i farà un vent molt suau. I aquestes temperatures i aquest bon temps es verà interromput aquest cap de setmana doncs amb un nou front, i també que deixarà alguns plogims pel territori. Bé, esperem que no hi hagi molts actes de campanya convocats a primera línia de mar. No, perquè diuen normalment, hi han anunciat gairebé tots els partits polítics, sí, que els mítings els faran ja sigui telemàtics, que es podran seguir tots la població telemàtics en aquest front, no?, de la ciutadania que s'ha revolcat amb aquesta flexibilitat de les mesures sanitàries, i els partits polítics han abaixat marxes i ho faran telemàticament i només podran assistir als pobles.
Veurem, veurem si finalment és així. Gràcies, Julià. I bé, com deia la nostra companya Julià Alvesa, comença la campanya este dijous al vespre, a una hora diferent, ja que hi ha restriccions de toc de queda, i a partir de demà, este divendres, ja els explicarem què han dit els partits polítics de cara al 14 de febrer. Gràcies, tornem a les 6 amb Berta Trets, Lídia Pere Notícies, i demà aquí a les 9. Bon dia, adeu.